branques de xiprer, vull branques, branques de xiprer, així que el sol és... Jo de petita tinc molt record dels estius que tenia una amiga al poble que es deia Clara i ella li agradava molt celebrar Santa Clara perquè era quan hi havia pluja d'estels i la seva festa era anar al camp i estirar-nos i a veure qui veia més estels fugaços. Que ella estimava. Ho tinc molt vinculat a l'estiu també, mirar el cel. Segurament a l'Esquirol, que és el poble de la meva mare, de baixar a la Font de l'Escudella, que és el bosc, que hi ha una clariana, doncs allà. I sí, alguns estius i algunes nits de mirar el cel. A mi m'ajuden a relativitzar tot, el que sento, el que em passa i el que vull o no vull. Sí, a mi em fan pensar que res del que passi aquí té gaire importància veient tota la immensitat de coses que existeixen més enllà i, per tant, és un bon toc d'humilitat. D'on surt Tartarelena? Doncs surt bastant casualment, no? Que amb l'Helena érem amigues des dels 5 anys del col·le i per tant, doncs allà ja era Tartarelena, no? Bueno, o sigui, érem molt amigues i les dues estudiàvem música a l'escola i més tard, cap als 14 o 15 anys, por ahí, vam començar a cantar un cor al cor jove de l'Arc a Camponsic, allà a Sarrià. I jo feia de contralt i l'Helena de soprano. I allà les dues vam començar a cantar i a descobrir el que era cantar i el que era cantar en un cor. I el que era cantar a veus, també, que això va ser com un gran descobriment i el fet que cadascuna fes una veu diferent també va ser superimportant per les bases fundacionals de Tartarelena. Que clar, i llavors de cantar en aquest cor i després quedar por ahí a les tardes per passar-ho bé, les dues provàvem de cantar el que cantàvem al cor i llavors vam començar a acostumar-nos a sentir-nos cantar juntes i a descobrir que hi havia coses que molaven i que quedaven interessants les nostres veus juntes. Llavors fèiem covers de cançons que ens agradaven, rotllo Coldplay, Beatles, i llavors dèiem, tu fes aquesta veu, jo faig l'altra veu, no sé què, i d'arranjar, o sigui, ja llavors començàvem com a arranjar cosetes. Quins records teniu del cor que compartíeu amb molta més gent? Buah, doncs un record dolcíssim, la veritat. Com el fet que fos com el descobriment del que era cantar en un cor ja va ser com molt revelador. O sigui, a nivell musical ja era com molt estimulant, perquè també el director ens proposava repertori molt divers i de vegades molt complex, bastant ambiciós, que algunes coses sonaven bastant regulint perquè eren més difícils del que podíem. Però clar, com teníem el cervell adolescent estimulat i després era com això, com un moment de comunió molt fort, d'això, com estar amb tot de gent i simplement fer que soni bellesa, saps? Era com... De fet, quan vau començar Tartarelena tenia un toc més a capella. Després ho heu anat modificant, però és cert que al principi sí que era més a capella. Com l'heu anat evolucionant, aquest so? Jo crec que va ser, o sigui, ja va ser com el servei del directe, perquè quan vam començar a fer els primers concerts i havíem d'omplir una hora de música a capella, era com, vale, evidentment ho podem fer, però hi ha un moment en què el públic ja no està tan connectat o el que sigui, o que nosaltres també, fins i tot per aguantar energèticament el que suposa fer un concert així, ens anàvem bé anar introduint altres elements a poc. Bueno, i també perquè ens interessava justament com fer aquests directes en llocs on no cantaríem amb el cor. O sigui, que també ha estat perquè ens hem com anat adaptant a això, uns escenaris que ens interessava molt ser-hi, però alhora tampoc deixar anar la nostra proposta, i llavors ha estat com això, anar fluctuant entre el que demana estar en X festival o en X escenari de música electrònica o tal, però alhora com mantenir que les veus estiguin sent el pilar d'allò. A nivell de temàtica, tota aquesta música antiga de la que beveu, creieu que segueix vigent?
100%, o sigui, 100% perquè en el fons és recórrer els tòpics literaris de la classe de literatura espanyola, de primer de batxillerat, és com el que es destila o el que es resumeix el que s'han parlat a totes les cançons, a tots els poemes, trobadors, és igual, o sigui, sempre anem una mica als mateixos tòpics literaris i ens agrada molt tirar d'això perquè si funciona, per què canviar-lo? O sigui, hi ha un punt que aquestes són les temàtiques i... De fet, hi ha una mica la sensació que aquest material antic o aquest folklore català fins i tot s'està recuperant des de diversos punts de vista. En el vostre cas, la música, també ho sentiu així? S'entén molt bé que estigui passant, perquè ara mateix que és com aquest món globalitzat que vagis on vagis vestim igual i tenim les mateixes botigues i això, escoltem al final tots el mateix, doncs entenc molt com que com a músic vulguis trobar la diferència en el que tens al teu voltant i per tant trobo que té tot el sentit del món que estiguem tots com intentant trobar alguna cosa excèntric i únic i propi, perquè si no ens sentim com autòmates. Amat, vine a la vora i seu amb mi una estona que la vida aviat serà tal com l'hivern que s'escola, que la vida aviat serà tal com l'hivern que s'escola. L'espai entre nosaltres que ens separa l'un de l'altre em nega com l'onada quan se'm passa les barques, em nega com l'onada quan se'm passa les barques. Ai, agafa'm i abraça'm, ai, tingue'm a la vora, que aquesta pena meva se m'emporta i deixa sola, que aquesta pena meva se m'emporta i deixa sola. La meva boca és teva, pots devorar-la sens por, però deixa'm la llengua lliure per anar-te parlant d'amor, però deixa'm la llengua lliure per anar-te parlant d'amor. El jardí del món creares, oh Déu meu, i no és pecat que n'hagi pres la flor que a mi més m'ha agradat, que n'hagi pres la flor que a mi més m'ha agradat. Amor meu, jura una cosa, jura que vindràs amb mi, que pugui jo sembrar-te totes les flors del camí, que pugui jo sembrar-te totes les flors del camí. Sentiu que sou com una baula, a vegades, entre el més antic i el més modern? O sigui, sí que sentim que com que ens diverteix fer aquesta feina com arqueològica o de vegades segons com és difícil trobar, connectar amb l'estètica d'una cosa que no coneixes i això, i trobar la bellesa en això. I per tant, és comprensible, com que escoltis una cançó que és en un codi que tu no tens per la mà i que per tant d'entrada ja t'avorreix perquè no l'entens, doncs crec que el que sí que és bonic és com que quan sí que tens aquesta crida i per tant sí que aquest no entendre-ho t'estimula a voler-ho entendre i llavors com entrar en aquest univers, doncs sí que sentim com aquesta micromissió, però no és ni missió, és joc, però com un cop jo he pogut accedir a la bellesa d'això o a aquest missatge que m'està apel·lant, doncs vull tornar-lo a dir i amb un codi que és l'actual o és el que... és un llenguatge d'ara. No dic només que hagi de ser com amb sons moderns i tal, però sí que el fet que ho cantem ara ja fa que sigui d'ara i per tant en aquest estar-ho com tornant a dir crec que ho acosta i permet que altra gent que potser d'entrada no s'hagués acostat a aquest material li trobi el gust i li trobi la bellesa. Quan feu un concert, com el conceptualitzeu o com el decidiu? Doncs és com una molt bona pregunta, perquè és una part de la nostra feina que ens encanta, perquè fer discos... O sigui, ens encanta també fer la recerca i fer com el procés creatiu musical, però sempre hem viscut el moment de l'actuació
com un ritual al principi de tot, perquè era tan cru el nostre format que necessitava com moltíssima presència per part nostra i moltíssima concentració perquè havíem d'afinar molt i omplir molt espai amb només les nostres veus i per tant ja hi havia com... Ja vam començar com a generar aquesta necessitat de concentració i ritual que ens ha agradat seguir perseguint-lo. I per tant sempre necessitem com entendre el concert com una línia que l'hem de construir tota i cada part ha de portar la següent i per tant com hem de poder-lo conduir, diguem. I per tant que el públic vagi amb nosaltres a nivell de concentració i de presència i que molt sovint també està relacionat amb una demanda de silenci perquè al final és el que cal com per concentrar-se i tal. Els vostres concerts reclamen sempre molta atenció i silenci? En general, o sigui, no és que ho reclamin, però és un regal que ens fa el públic, perquè... Bueno, i també no només ens el fa nosaltres, sinó que ho fas com en el moment present i a l'esdeveniment que estem fent tots junts, perquè és més comú el soroll que el silenci. Vull dir, és molt més fàcil estar envoltadíssim de soroll totes les hores del dia que no pas tenir un moment en què no sents res. Llavors, és una cosa molt especial que passa quan estàs en un concert. Evidentment, també és preciós si pots, xerrar, cridar, expressar-te, cantar, corejar, el que sigui, perquè t'estàs emocionant i piques o balles, el que sigui. Però també és molt bonic estar callat i escoltar com moltíssima gent està col·laborant a fer el silenci amb tu. I per mi, fer silenci, que és un acte com molt conscient, està molt lligat a l'atenció que dones, perquè a la que et despistes ja fas soroll a la mínima i és el més natural. Llavors, sí, jo ho he vist com un moment molt màgic, com quasi això, com un regal. I en els concerts, més enllà del silenci, la part artística, purament musical, què hi ha també d'estètica? Doncs, clar, juguem amb tots els elements que podem per contribuir a aquesta idea de ritual i per estar com transmetent el missatge que en principi transmet la música de moltes altres maneres. I, per tant, sempre que podem, que per sort últimament podem, treballem amb gent de vestuari, d'escenografia, perquè ens ajudin a traduir aquest missatge que nosaltres estem intentant transmetre en tots els llenguatges possibles a escena. I més enllà de les col·laboracions musicals, teniu d'altres també artístiques a nivell, per exemple, d'instal·lacions artístiques. Parleu-me una mica d'això. Això, sí, és un capítol que vam obrir amb el Joan Llor, que és un escenògraf, que ens va proposar fer un projecte conjunt d'art i ciència i de sobte ens va semblar com un altre braç del pop que volíem fer créixer també, perquè al final és trencar-se el cap una altra vegada i jugar a que el teu llenguatge es transformi o es fusioni amb un altre. I fer això és meravellós, és com una oportunitat de passar-t'ho molt bé i de fer recerca i també, fer un projecte amb un científic, de sobte és també entrar en una manera molt diferent de funcionar que el món només artístic. I llavors intentar trobar com aquests llenguatges comuns, veure què era important per al Joan a nivell científic, què és important per nosaltres com a músics, i veure on trobem el punt d'unió amb això, com materialitzem aquesta proposta. És preciós, és un exercici mental. És que jo ho recomanaria a tothom que ho fes, perquè realment és com una manera d'apropar mons. Jo crec que jo encara no m'ho acabo de creure. Va ser una notícia bomba. O sigui, jo no sabia com col·locar-la perquè, després, investigant a totes les persones a qui han donat aquest premi... Clar, flipes. Va ser una mica rotllo. Uau.
I a més també una mica a l'inici de la nostra carrera, que vull dir que tampoc hem tingut temps de... És com que sento com un moment que encara no he acabat, Clar. no? Com deixa'm parlar. És broma, és broma. Però sí, com m'impressiona perquè realment ens sentim molt A l'inici, sí, a l'inici. que encara no hem pogut dir res. Bueno, evidentment, molt d'honor i impressió del reconeixement. I creieu que aquest premi us valora una mica l'impacte que té la vostra música a la cultura catalana? Potser sí. O sigui, si ens donen un premi deu ser perquè es valora, però o sigui, sobretot el que jo sento és com una manxa d'energia que ens diu continueu fent el que esteu fent perquè d'alguna manera és significatiu per la cultura i això és molt grat de rebre perquè moltes vegades no saps ben bé què estàs fent en els processos creatius, estàs superperdut i saber que a poc posant el camí van havent-hi com premis de reafirmació de que el que estem fent doncs, té un interès, és molt alentador i ens ajuda a continuar. A mi m'ajuda molt a continuar i jo crec que... Totalment. És la manera de tirar endavant. I què creieu que li manca a la cultura a Catalunya? No sé si és com la cultura qui li manca res, sinó potser més és com una dinàmica com a públic, que crec que la diferència que tenim amb altres llocs on hem anat a tocar és que aquí ens costa més anar a veure coses que no coneguem, a descobrir artistes que no sabem qui són, espectacles que no sabem com seran, que potser no anem llegint ni la sinopsi. És que ni jo mateixa ho faig, a vegades. I aquesta dinàmica de gastar-se diners per una cosa que no saps si t'agradarà o no, aquí costa molt de fer. Sí, com no hi ha aquesta... O sigui, no hi ha tampoc l'arriscar-se i que el que no t'agradi una cosa també t'està portant a nivell cultural i estètic. És com que vols fer una aposta segura com a públic i, per tant, aniràs a veure allò que coneixes o allò que saps que t'agradarà o aniràs a veure esdeveniments que potser t'aportin més a nivell social i potser sigui més excusa que estigui passant alguna cosa dalt de l'escenari, que també és una altra manera de fer cultura, però llavors queda una mica limitat a certs formats que potser necessiten una altra actitud del públic. Potser sí que hi ha com una homogeneïtzació amb els gustos culturals. Sí, i que al final també que l'art és això, és tot el ventall de possibilitats infinites que s'inventi cadascú. I educar en això, en què la gràcia està en com es diferencien els diferents projectes o com cadascú interpreta les coses és crucial per després també entendre el món de la teva manera i fer el que... pensar en els teus termes, també. I també trobar el valor en diferents sensacions que et pot deixar l'art al cos, que no sempre són complaents, però que poden ser constructives igualment i que vagis a veure una obra de teatre i sigui incòmode o que vagis a veure un concert i... Sigui avorrit. Sigui avorrit, exacte. Com que això també té un valor i també ho hem d'abraçar i aprendre a valorar tots plegats. I aquesta internacionalització que esteu vivint a Tartarrelena, creieu que és comuna a altres bandes catalanes? Creieu que és fàcil arribar on heu arribat vosaltres? Bandes catalanes, no sé. Creiem que hem tingut molta sort de que això que fem de sobte hagi trobat com un camí, perquè podria perfectament no haver-lo trobat i això no voldria dir que el que fem estigués malament o... O sigui que molt sovint no té molt a veure la qualitat del producte amb el ressò i la carrera que pot tenir. Per tant, com estem molt agraïdes als déus que ens hagin ofert aquesta oportunitat. Sí que, en el nostre cas,
trobem que sense aquesta vessant internacional sí que ens sentim reconegudes a Catalunya i sentim com aquest... Bueno, com estem parlant d'això, no? Sentim aquest suport i aquesta... Validació. Sí, validació, exacte. Però després com la carrera musical catalana en la música com la que fem s'acaba molt ràpid i no hi ha moltíssim públic. Per tant, si no tinguéssim aquesta vessant internacional, segurament no ens podríem dedicar a això. Com es rep la vostra música fora de Catalunya? Doncs amb molta... Primer com amb una mena de misteri, de dubte. Hi ha moltes cares com de... Estan pasmats, rotllo, però això què és? Sobretot al principi del concert, que encara no s'ha pogut com desenvolupar la resta de cançons, que després ja entenen. I després hi ha aquest punt que si anem a tocar molt fora, té un punt exòtic pels que no ho han vist mai. I llavors, des d'aquest exotisme, hi ha com un apropament doncs, molt curiós, també, molt... Sí, llavors després tenen moltes preguntes i hi ha gent que vol parlar amb nosaltres quan hem acabat el concert perquè volen entendre, però i això amb quina llengua heu cantat, i això per què ho feu així, i això per què ho feu això. I llavors, bueno, doncs com tots aquests dubtes, com de la curiositat mateixa de... Això és exòtic, saps? Ve d'un altre lloc, anem a veure d'on ve. I és maco. I quan toqueu fora, la gent sap que canteu en català? No acaben de... Crec que hi ha una mica de liu amb quines llengües cantem. Perquè, en veritat, en català en cantem potser tantes com en llatí durant el concert. Sí. Però... Sí que quan acabem les cançons diem moltes gràcies, moltes gràcies. Sí, sempre intentem parlar en català tot el que puguem. Sí. Però sí, hi ha confusió. O quan presentem cançons i expliquem... Sí. De vegades sí que expliquem. Això és en català, tal. Sí, ara quan fem un bolo a Itàlia ja ens comuniquem en català amb el públic. Ara ja els diem, bueno... Ja m'entendreu. Sí, ens entendrem. D'alguna manera ja ens entendrem. I llavors jo crec que aquí sí que potser els països on es parlen llengües romàniques ja saben quina llengua parlem, però al més lluny no sé si ho saben. Aquests viatges arreu del món també us han portat a llocs bastant increïbles, com el Tiny Desk que vau gravar fa no molt. Aquesta experiència, aquest impacte que ha tingut. Parleu-me'n una mica. Doncs va ser... Bueno, és una gran fita de la nostra carrera, evidentment. Quan vam saber que hi anàvem, ens va costar molt creure'ns-ho i fins que no vam estar allà, quasi que no acabàvem de creure'ns-ho, perquè realment és un lloc supermític. No, fins que no va sortir el vídeo no ens ho acabàvem de creure, perquè fins i tot ho vam filmar i pensàvem, saps què? No ho diguem a ningú, perquè potser s'ho repensen i el vídeo sortir malament o no els agrada alguna cosa de la música, saps què? No ho diguem fins que realment s'hagi publicat per si passa alguna cosa. Vull dir, va ser una mica... Perquè com va anar? O sigui, com us van trucar? Va ser perquè vam tocar en un festival a Nova York que en moltes edicions els de NPR i el festival fan com una col·laboració i molts grups, com que és un festival de músiques del món i hi van grups com de molts d'arreu, doncs és com que NPR aprofita i ja que aquell grup està a Nova York, doncs se'l porta a Washington i grava un Tiny Desk. I vam ser un d'aquests grups. I a què teniu por, Tartarelena, Helena, Marta? Que difícil. Jo no tinc gaire por de la nit, he de dir. M'agrada bastant. O sigui, no és ni la foscor, no són coses que em generin por. No, fa més por no poder pagar el lloguer. Sí, fa més por l'ultradreta. Això fa molta por ara. Fa molta por al món i al poder. Això fa molta por. I el sentir-se desprotegit o traït, a mi em fa molta por la traïció. Que també va lligat amb tot això, que algú et digui una cosa i després és mentida. Això és un desastre.
I la nit també és sovint un moment de nostàlgia. Vosaltres, tot i que sou joves, sentiu nostàlgia? Total, Molt fans de la absolutament. nostàlgia. Sí. Sí, Sí, i amb la nostàlgia després com obrir tota la playlist de cançons nostàlgiques per obrir la porta a que hi hagi tots aquests sentiments. Sou Premi Nacional de Cultura. Com se separa la vida i la feina a Tartarlena? ara està molt xungo. Està molt difícil. De gira és molt difícil Sí. separar-ho. Sí. A vegades intentem mesures, però no sempre acaben de funcionar. Com quina? Expliqueu-me alguna. Ens vam inventar com una mena de cap de setmana que començava el dilluns i acabava el dimarts, o sigui, era dilluns i dimarts. I llavors hi va haver una època que vam quedar que aquells 2 dies no ens podíem dir res. També perquè estàvem com molt saturades. Sí. Ara ja no necessitem no dir-nos res. Però prenent mesures així com forçades de, vale, doncs aquests 2 dies no ens podem enviar cap... Bueno, vam fer, ja no ens parlem pel mateix xat quan és d'amistat o quan és de feina, com que tenim un xat diferent, aquest tipus de mesures una mica... Sí, però és molt difícil. Sobretot en el vostre cas, que és amigues, feina, potser teniu grups d'amics similars. Sí. O sigui, els grups d'amics es barregen tots. Després, quan quedem nosaltres dues, per passar una estona amb la Carmela, ni que sigui, sempre acabem parlant de feina o quan estem fent feina a vegades diem, bueno, ja està, anem a fer un cafè i xerrem d'una altra cosa, llavors passem a l'amistat, vull dir que i això, anant de girar, és pràcticament impossible. Però bueno, ho anem surfejant. Què és per vosaltres la nit? Clarament a la nit passen coses, no? És el moment de les bruixes. Sentim molta connexió amb aquest moment, també això com és, per mi està molt relacionat amb el començar a tenir nervis perquè estic a punt de sortir a l'escenari molt sovint, i a nivell creatiu també hi ha com una alliberació a la nit que moltes vegades portes tot un dia lluitant amb alguna cosa que et sembla molt bona idea però no acaba de funcionar, no sé què, i a la nit es desfan els nusos i flueix alguna cosa i dius, era això. Conviccions, 2 setze